Gràcies, gràcies a tots i totes del seguiment que vau fer a la programació de Santa Tecla que us vam proposar. Audiències diàries que han anat dels 58.000 als 99.000 espectadors, xifres molt importants a les quals cal afegir aquells que ens segueixen per streaming, que també han estat molts. Ja sigui mitjançant el nostre web o el canal de YouTube Tot Tecla TV, alguns dies s'ha arribat a un seguiment en aquests canals de 17.000 connexions simultànies. El dia de més seguiment, tant a la TDT com a internet, va ser el divendres, dia de Santa Tecla, i els programes més vistos han estat la retransmissió de la tanda de lluïment, Dames i Vells, i l'informatiu especial que aquesta casa va oferir a les 8 del vespre per valorar en directe els anys de l'aiguat de la tarda. Altres dels programes més vistos han estat el documental Set de Festa, l'espectacle d'inici de Santa Tecla, setembre, o la cercavila del convit dels 700 anys, amb audiències acumulades que van dels 78.000 als 100.000 telespectadors. Reiterem, gràcies per valorar d'aquesta manera tan clara, de fet, de la millor manera, l'esforç continuat dels professionals d'aquesta casa.